Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Bon dia, dimecres 14 d'abril. Aquí estem en directe a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona i al Tarragona 100% prenent el pols a l'actualitat informativa de la ciutat. Avui actualitat al voltant de l'àrea d'urbanisme perquè avui volem parlar del POUM just 5 mesos després de la suspensió del Pla d'Ordenació Urbana Municipal per part del Tribunal Suprem. Parlarem del POUM però de moltes altres qüestions d'actualitat amb el conseller de Territori i Mobilitat, en Xavier Puig. Què s'ha fet en aquests 5 mesos després de la suspensió, què s'està fent i a partir d'ara què? Què passa amb el POUM? Xavier Puig, bon dia. Bon dia. 5 mesos després, com tenim la situació del POUM en el sentit de que la Generalitat de Catalunya, en complicitat amb l'Ajuntament de Tarragona, està elaborant aquestes normes de caràcter transitori. En quina situació es troba aquest procés? Molt bé. Doncs les normes temporals urbanístiques que regiran la normativa urbanística i del desenvolupament econòmic i social de Tarragona dels propers anys fins que hi hagi un nou POUM, doncs per part municipal estan pràcticament acabades. És a dir, nosaltres vam assumir un compromís de que a l'abril tindríem les normes temporals, la proposta tarragonina, la proposta local de normes temporals, l'esborrany, perquè després qui fa tota la tramitació és Generalitat, malgrat que ha fet molta, la bona part d'aquesta feina, per no dir tota aquesta feina, ha sigut l'Ajuntament, sempre en diàleg i amb constant treball conjunt amb la Generalitat. Vam dir que a l'abril nosaltres tindríem la proposta de normes i a l'abril tindrem la proposta de normes des de la ciutat. I de manera molt genèrica li anava a preguntar, aquesta proposta municipal en què consisteix? Vull deixar clar que qui fa la tramitació i l'aprovació al final és la Generalitat i és la Comissió d'Urbanisme de Catalunya. I per tant, a partir de la proposta de la ciutat, serà la Generalitat qui acabarà fent la tramitació final. Per tant, nosaltres ho elevarem a la Generalitat i la Generalitat acabarà de fer-ne el tràmit i l'aprovació. La proposta consisteix en el següent. Tot allò que del POUM de l'any 2013... que va anul·lar el Tribunal Suprem. Tot allò que del POUM del 2013 es pot salvar, ho salvem. I per tant, tot allò que jurídicament està justificat i que té una base sòlida, doncs ho salvem. Tot allò que implica un risc elevat de que ens puguin impugnar i tombar les normes, ho apartem. Aquí sempre has de ponderar, hi ha grisos aquí, per tant has de buscar punts d'equilibri entre el guany que implica introduir un petit canvi i el risc que estàs assumint, i per tant nosaltres juguem a assumir un risc baix, no un risc alt sinó un risc baix, un risc sempre hi és. De totes maneres, aquestes normes el que diran és tot el sòl urbà del POUM del 13 se salva, és a dir, la ciutat construïda que la gent veu i coneix, i tots reconeixem com a ciutat de Tarragona, tots els plans de millora urbana, els polígons d'actuació, els plans especials, tot això es manté com estava el 2013, la ciutat no s'atura, no es paralitza res, la ciutat construïda no es paralitza i tira endavant. El que són els plans parcials, el planejament derivat que es coneix, allò de la ciutat del nou creixement, aquest és el que, per definició, entra en qüestió directament i passa a no urbanitzable. No urbanitzable excepte aquells sectors que es pot justificar amb fermesa, que es poden entendre com a sòl consolidat o que la seva aprovació mana d'una altra font. És el sector del Pla Parcial 10 que es pot entendre com a consolidat perquè les obres han estat molt avançat i per tant ja es van aprovar la urbanització, la reparcel·lació, el propi pla parcial i les obres estan executant-se, per tant aquest és un sòl que és consolidat. Després, el pla parcial 1, a l'entrada de la carretera de Valls, l'aprovació del qual penjava del planejament anterior, un pla, per altra banda, molt important per la ciutat, també amb un estat de tramitació molt avançat, i per tant és un pla que tira endavant i a més ens arreglarà l'entrada a Tarragona i genera cohesió, per tant és un bon pla per la ciutat. I després els dos plans que pengen dels ARES, de les àrees residencials estratègiques, que són el pla parcial 30, el de Pou Bornat, i el pla parcial 37 a Sant Salvador. Aquests són els que tiren endavant? Aquests són com a plans parcials els que tiren endavant. I aquests plans, per entendre'ns, tots aquests plans parcials que acabo de citar, més els plans de millora urbana, per exemple, el pla del Nàstic,
el PEMU 34, a l'entorn de la Vall de la Rabassada, que completarà tot el que és la Vall de la Rabassada, el PEMU 13B, que està al costat, el Parcel·les i Borra, que és un polígon d'actuació que està al costat, el Pla de Millora Urbana 14, que és, per entendre'ns, davant del Sant Pau i que ajudarà a relligar la zona de la Vall de la Rabassada i Músics amb la zona d'Avinguda Catalunya, descongestionant Torroja i descongestionant la Rambla Vella, i per tant que tindrà un interès molt gran també des del punt de vista de la cohesió com des del punt de vista de la mobilitat, tots aquests plans i d'altres que no estic dient jo ara, que tenen el valor d'uns 11.000 habitatges nous, que són molts més dels que necessitem pels propers anys, per tant tenim capacitat de creixement de sobres, aquests plans tiren endavant i no es paralitza res. En tot cas, tenen la incomoditat i administrativa, si es vol, d'haver de tornar a presentar alguns tràmits que, com que ja estan valorats amb anterioritat, doncs hi ha hagut una certa paràlisi derivada de la pròpia sentència, com és inevitable, però aquests plans tiren endavant i no s'aturen, i per tant continuen la seva tramitació, estan perfectament vius. I per tant, la ciutat construïda no s'atura, tira endavant. En tot cas, i a partir de la proposta de l'Ajuntament, quan calculen que la Generalitat tindrà aquestes normes transitòries que garantiran aquesta legalitat, entre cometes, durant aquest període de temps? Nosaltres preveiem que això pot estar, depèn de la velocitat a la que vagin, però entre el maig i el juny pensem que... És a dir, és un procés relativament ràpid. Sí, sí, en tot cas ha de ser abans de l'estiu. Abans de que la gent marxi de vacances, aquestes normes tenen que estar perfectament aprovades. I aquestes normes transitòries tindran vigència fins que hi hagi un nou pla, un nou POUM? Sí, tenen un caràcter que és temporal. No són normes fetes per ser indefinides i per tant estan pensades per aguantar fins al següent POUM, però en qualsevol cas tenen uns terminis de 3 anys més alguna pròrroga. Per tant, ja venen amb una data establerta que ens obliga, que ens impera a ser àgils en la tramitació del nou POM, a no entretenir-nos en debats eterns, és a dir, anar de cara a barraca, cosa que estem treballant l'organització i la preparació perquè això sigui així. Doncs agafant el fil d'aquesta expressió, anem cara a barraca. Ja han començat a treballar, com recordava al principi de l'entrevista, fa 5 mesos de la suspensió per part del Tribunal Suprem, han començat a treballar, i en quins àmbits interns de l'Ajuntament? Hem començat a treballar i estem treballant, de fet ja estàvem treballant, però vull dir, ara el que hem volcat és totes les energies, o pràcticament totes les energies urbanístiques de l'Ajuntament per complir amb els terminis de les normes urbanístiques temporals. Aquests terminis ja he dit que els complim. Estem a l'abril i a l'abril nosaltres aprovarem elevar aquestes normes. Per tant, aquest termini el complirem gràcies a la feinada ingent que han fet, i aprofito per agrair-ho a les companyes de l'equip de coordinació d'urbanisme, igual que també des de planejament i gestió urbanística, sota la direcció en aquest sentit de la senyora Núria Pallarès, que a més és, ja ho hem dit, la nova directora de territori. Directora, no? de territori de l'Ajuntament de Tarragona. Uh-huh. Que serà ella també qui comandarà en última instància la redacció i la preparació del nou POM. A més d'això, de fer amb el termini que havíem dit les normes urbanístiques, nosaltres incorporarem personal a l'equip de coordinació d'urbanisme, 5-6 persones, 6 persones més aviat, urbanistes, per muscular aquest departament que ara haurà de treballar molt els propers anys, amb el nou POM. Haurà de treballar amb el nou POM i també amb la gestió quotidiana de les normes urbanístiques. Per tant, caldrà desdoblar una part que s'ocupi de l'actualitat urbanística i una altra part que prepari aquest nou POM, que, com hem dit, el farem internament. El farem internament externalitzant aquelles parts que, donada la seva especialització o el seu caràcter repetitiu i fàcilment replicable, doncs ens interessa més d'externalitzar. Però el que és el comandament, el que és l'àrea sensible, el que és el control, el que és la intel·ligència, serà plenament municipal, i també perquè la feina al final que faríem des de fora la faran abans la gent de dins, que s'ho coneix perfectament, que no pas la gent des de fora, perquè si no tens els tècnics treballant constantment donant informació a gent de fora i al final estem doblant la feina. Per tant, busquem una organització en aquest sentit eficient sota, com deia, el lideratge de Núria Pallarès, que és una directora de territori que jo crec que un perfil d'allò més encertat pels temps que vindran. Precisament, a partir del nomenament de Núria Pallarès ja s'ha començat a treballar, doncs, internament en aquestes línies bàsiques del nou pla d'ordenació municipal, o ara el que, com deia, s'ha estat fent són les normes transitòries? Tècnicament parlant, normes transitòries. Organitzativament parlant, esquema de les fases que tindrà la tramitació del POM. Tenim aquest pla de treball, aquest esquema
de quins són els moments crucials sobre els quals hem d'anar treballant, quins tempos tenen, quin grau d'intervenció política o tècnica tenen, i ara, en un primer moment, serà un primer moment d'un primer debat polític. Aquest primer debat polític, en el qual hem d'establir les línies mestres que li demanem al nou POM per fer una cosa que se'n diu l'abans del pla, diguéssim que aquí hi haurà dos fonts principals, o si us vol, tres fonts principals que sobre les quals s'alimentarà, es nodrirà la primera proposta de POM, l'abans del pla, que es diu. Per una banda, el pla que tenim, les normes urbanístiques són un punt de partida, per tant, aquest és un punt de partida. Per altra banda, la proposta política i, per tant, allò que els polítics establim, les directrius de com volem, quins valors volem que representi el nou POM. Ja avanço que en el nostre cas estem parlant de la cohesió, estem parlant de l'accessibilitat, estem parlant de la transició energètica i de la sostenibilitat, estem parlant de la mobilitat, estem parlant d'una sèrie del petit comerç. Per tant, són línies mestres que li demanarem al nou planejament. Aquesta és la proposta del govern. Però que estarà en diàleg amb les propostes que hagin de fer els altres grups i, per tant, en aquest sentit, doncs, tenim el nostre debat polític. Adverteixo, podem discrepar tal com calgui i hem de ser francs en el debat, però també hem d'anar de cara a barraca i ser pragmàtics. Llena va preguntar precisament si havien començat a tenir uns primers contactes polítics o encara no. Informals. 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 Però es marca, per exemple, un calendari pel que diu de cara a barraca sobre aquest debat polític, en el sentit de dir hem d'acotar el temps, no podem estar eternament debatent sobre les qüestions? Sí, un calendari que ha d'implicar uns pocs, realment pocs, mesos de debat polític formal, perquè a tots ens interessa anar ràpid i al final enquistar-se és absurd. Una altra cosa que és absurda és pretendre tirar endavant amb majories minces, és a dir, no serveix de res i ho hem vist en el passat. Ens interessa apostar per tots aquells àmbits que són moltíssims amb els quals hi ha consens o hi ha una mirada àmplia. És a dir, ens interessen majories àmplies perquè això dona fortalesa, vigor, estabilitat a la tramitació del POM. Si anem amb apostes que generen grans controvèrsies i que ara tenen una majoria de més dos, però després a les properes eleccions tindran una majoria de menys dos, o sigui, tindran una minoria, no avancem. Farem un pla llarg i ens interessa fer un pla de cara a barraca, eficient. Centrem-nos amb les majories. Està dient que vol una majoria més àmplia que la de la investidura de l'alcalde Ricomà. Home, per descomptat, jo penso que si el que estem fent és un planejament que és per tota la ciutat, ostres, la majoria té que ser quan més àmplia millor. Doncs suposo que emplaça sobretot el Partit dels Socialistes, no?, a buscar aquest consens. Jo, no, emplaço totes les forces, eh? No vull ara menys tenir cap formació política, també el Partit Popular, per entendre'ns, és a dir, aquest pla són les normes de tota la ciutat i, per tant, tots hem de plantejar què volem, què els hi volem demanar, què no els hi volem demanar i mirar quins són els punts de trobada i apostar fort pels punts de trobada. Si ho fem així, tindrem majories àmplies i anirem ràpid. Polític... Si no ho fem així i ens enquistem en debats eterns, no avançarem i serà un gran problema econòmic pel desenvolupament de la ciutat. I perdoni, m'acabo, eh? Hi ha una altra font de la qual, i no la podem oblidar, i la volem posar en valor. Perquè no alguna vegada s'hi ha parlat com despectivament, com si fos una pèrdua de temps o com si, en fi, que és la participació ciutadana. Això és una font. Una font en la qual ciutadania i entitats de la ciutat, del territori, han de dir com volen que creixi la seva ciutat. El creixement de la ciutat no és el patrimoni d'un sector concret, és el patrimoni de totes i tots. I, per tant, ha d'haver una bona participació ciutadana, també, eficient en el temps, no allò anys de participació ciutadana, no, ben acotada, però ben feta, en la que se sentin una pluralitat de veus, es posin en joc una sèrie de discursos i vegem quina Tarragona volem pels propers 100 anys. Per tancar aquest tema, doncs, el debat polític, i tenint en compte que ha utilitzat en diferents ocasions l'expressió anar a barraca, el debat polític el voldria ja concretar abans que s'acabi aquest any? Sí. Perquè el calendari del POM, després de l'experiència de l'últim, amb 13-14 anys de tramitació i de trajectòria, el seu calendari amb el que li agradaria treballar, de quants anys estem parlant? És un calendari de 4 anys. I, per tant, al final d'aquest mandat municipal, que estigui ja mig avançat, mig... Totalment encarat, perquè la següent corporació pugui tramitar l'aprovació d'aquest pla. És a dir, treballem amb l'escenari que nosaltres construint, el següent govern acaba i aprova. Però, bàsicament, aquest és el calendari. I la part constructiva ens correspon a nosaltres, eh? I, per tant, no la podem defugir. I, al final, si
si enquistem el debat polític, si el debat polític se'ns eternitza, si els polítics fem malament la nostra feina, no podem donar instruccions als tècnics sobre què volem i què deixem de voler. Ells necessiten aquesta instrucció. Per tant, nosaltres, la nostra feina és buscar els consensos i posar-nos d'acord. Com dic, la manera més sòlida i ràpida de fer avançar el POM és mirar tot allò que ens uneix, tots els punts sobre els quals hi ha acord. Són molts. Quan es va anul·lar el POM el passat mes de novembre, vostès també com a govern de la ciutat van anunciar una redefinició del projecte de la Sabinosa i a partir d'aquí també es van establir tota una sèrie de converses amb la Diputació perquè vostès d'entrada el que van demanar és acabar amb la tanca perimetral de la finca de la Diputació de Tarragona. Sobre la Sabinosa, en aquests 5 mesos s'ha avançat alguna cosa en aquestes converses amb la Diputació? Nosaltres vam fer un plantejament, que és un plantejament que el va fer l'alcalde, però que és un plantejament que ve recolzat per la immensa majoria dels grups municipals de l'Ajuntament de Tarragona, que és, vist que no pot prosperar el projecte que ens presentaven i vist el nou canvi d'escenari del POM, vist que tenim un nou context d'emergència per la pandèmia i també d'emergència climàtica i vistes aquestes circumstàncies, fins que no hi hagi un projecte pactat i definit sobre què hi ha d'anar en aquell espai dels edificis a rehabilitar, retranquegem la tanca fins a la mateixa existència dels edificis, guanyem aquests 43.000 metres per ús i gaudi de la ciutadania de Tarragona i dels nostres visitants, arrangem els camins que hi ha, si hi ha sabina i hi ha zones vegetals que s'han de protegir, les acordonem, generem un espai de valor que serà molt i molt... Serà la primera gran intervenció en 50 anys que es farà a Sabinosa i és retranquejar una tanca. Per tant, no hi ha cap raó per la qual la ciutat o la ciutadania hagi d'esperar. Aquest és un guany que podem tenir mentre pactem una cosa interessant, guanyadora, o la Diputació pensa un projecte guanyador per l'entorn dels edificis. Però aquest primer pas que proposa és factible en els propers mesos? Aquest pas és perfectament factible. Però ho han acordat amb la Diputació o encara no? Estem esperant resposta. Estem esperant resposta. Nosaltres formalment, per escrit i de veu, l'alcalde va fer aquest plantejament i hem de rebre una resposta de si en benefici de la ciutat podem fer això mentre s'acorda o es proposa un altre emplaçament o si no. És a dir, no esperar a que hi hagi un projecte nou. Home, és que la gràcia de la proposta és no haver d'esperar. És, mentre hi ha aquesta espera, que la ciutadania pugui gaudir d'aquest espai que té tant de valor, que sap molt de greu tenir-lo tancat a la gent. I, per tant, la proposta es va formular i esperem una resposta. És a dir, seria traslladar, perquè també la gent ens entengui, seria traslladar la tanca perimetral just a la zona que delimiten les antigues sí. Construccions que estan en un estat, doncs... De cop i volta, els ciutadans de Tarragona, al anar a passejar per la Rabassada, podríem entrar en un espai que ens seria nou, que és un bosc, podríem seguir tota una sèrie de camins preciosos, amb unes vistes magnífiques, a dreta Rabassada, a l'esquerra Sabinosa i tot el llevant de Tarragona, al davant al mar. Home, estem guanyant un espai de ciutat que té molt de valor i és una acció d'aquestes que costa molt poc, no és per lo que val. Retirar la tanca no costa diners, perquè tampoc és que s'hagi de treure tota la construcció que hi ha ara, es tracta d'obrir les portes i ficar, això sí, una tanca perimetral al voltant dels edificis perquè ningú entri i es faci mal. És una proposta low cost, senzilla, però d'un impacte de les més eficients que hi ha a la ciutat. Parlem d'altres qüestions, perquè en l'última entrevista en aquest programa el conseller de Territori i Mobilitat, Xavi Puig, ens anunciava que hi havia una reunió a Madrid de l'alcalde i d'ell mateix amb representants d'infraestructures de l'Estat, una reunió que es va celebrar la setmana passada per parlar bàsicament de carreteres i d'altres qüestions, però sobretot de carreteres, d'aquelles carreteres de l'Estat que estan dins del terme municipal de Tarragona, com per exemple la 340 i altres trams. Algun acord, algun avenç sobre aquest tema que també per cert és històric pel que fa a les negociacions entre l'Ajuntament de Tarragona i l'Estat? Bueno, és històric perquè és la primera vegada que l'alcalde en aquest sentit és rebut pel secretari d'Infraestructures i la direcció de carreteres. La pròpia trobada, es participava amb l'alcalde, participava la senyora Núria Pallarès com a directora, ja estava exercint. En Ricard Mestre, que és el tècnic enginyer boníssim que tenim a la casa, i jo mateix com a regidor d'urbanisme, vam participar, i la Laura Castell, senadora, que ens va acompanyar i ens va facilitar aquesta trobada. Vam fer aquesta reunió i el fet de que la féssim ja és en si mateix una notícia important, perquè això abans no havia passat i ho vull posar molt en valor. La reunió va anar molt bé. Jo penso que la valoració que faig de la reunió és molt positiva i és optimista.
Allí vam plantejar les coses que com a ciutat volíem, que ja havia format part d'unes converses prèvies en les quals jo també havia estat participant, òbviament, perquè les havia portat, i per tant ja hi havia un treball previ fet. Per tant, vam anar a una reunió que estava preparada, que estava treballada, i la reunió va ser, penso que molt positiva, molt constructiva. Vam valorar molt satisfactòriament les propostes que els fèiem, perquè van en la línia directa dels objectius de desenvolupament sostenible, perquè van en la línia directa dels objectius d'aquest govern, que ho hem dit moltes vegades, cohesió, sostenibilitat, i per tant penso que van en una línia política molt encertada, guanyadora, i van rebre, jo crec que van veure amb molt bons ulls les propostes que els van fer, i ens vam emplaçar a posteriors reunions molt més de detall, per entendre's. Per tant, ara toca aterrar amb els detalls, i és en base amb l'acord, a través dels detalls, que hi haurà un acord. Una de les propostes és el carril bici de la 340, perquè la gent també ens entengui, perquè la gent que ens està veient, el carril bici de Llevant fins a la Mora. No, fins a Altafulla. O fins a Altafulla. Fins a Altafulla, perquè... I això l'Estat l'accepta? L'Estat el veu amb molt bons ulls. Que l'accepta o no, formarà part del moment que diguem, mira, tenim un acord, l'hem signat, és aquest, i us l'ensenyem. Per tant, això no s'ha produït. Però el que sí que s'ha produït és la valoració qualitativa, parlant, entre ells i nosaltres. I la valoració és molt positiva. És una idea molt bona, el fet de traçar un carril bicicleta entre el centre de Tarragona i Altafulla, connectant amb el municipi veí, que li digui a la gent del centre i de Ponent i del nord de Tarragona, a la platja s'hi pot anar en bicicleta i s'hi pot anar en patinet. I alhora, de manera segura i segregada, i alhora li digui a tot el veïnat de les urbanitzacions de Llevant, a Tarragona es pot anar a estudiar i es pot anar a treballar en bicicleta o patinet. Aquest és un missatge guanyador, és una transformació de la mobilitat i de l'economia, i de l'oci, i del turisme també. I per tant, té un impacte molt, molt gran, és una bona idea. I costa poc pel gran impacte que té. Per tant, aquesta és una proposta que va ser molt bé valorada, igual que les altres dues que vam posar sobre la taula. Quines són les altres dues? Una deu ser la del pont adossat, perquè també la gent ens entengui, el Francolino, per allargar el carril bici, que ha de començar les obres ben aviat. Exacte. Aquest carril bici que connectarà Sant Pere i Sant Pau amb el centre, amb l'Avinguda Catalunya, amb Plaça Empire del Tàrraco, amb Roma, amb l'Avinguda Roma, doncs queda tallat i queda amb una discontinuïtat entre aquest punt, on acabarà d'aquí 4 mesos, i el carril existent a Ponent, que està, diguéssim que, un quilòmetre més enllà. Aquest quilòmetre que ens falta, que inclou el pont del Francolí, necessita solució. Necessita una solució tècnica i necessita que s'executi aquesta solució. Aquesta, doncs, és una altra de les demandes que fèiem, molt justificades, perquè, fixeu-vos, és la peça del puzzle del mig entre el centre i Ponent, a Tarragona, vull dir, el pont del riu. I per tant, què és el que demanem aquí? Un pont adossat, el pont existent, que serveixi per la mobilitat sostenible i pels vianants. Demanem un pont que faci que les estretes que són les voreres i el conflicte que plantegen entre usuaris de mobilitat sostenible, que no haurien d'anar amb bicicleta i patinet per allí, però hi van, i usuaris de la via pública, vianants, arreglem-lo amb l'infraestructura, separem, segreguem els dos àmbits de circulació, fem que sigui segur anar caminant o anar amb bicicleta per aquest pont, i facilitarem la cohesió de Tarragona, perquè facilitarem que les persones que viuen aquí i treballen allà, sigui això el centre i Ponent o viceversa, es puguin moure lliurement i vingui de gust a travessar aquest pont. Una Nacional 340 que en el futur té que anar convertint-se en una avinguda que convidi a les persones a passejar-la, anar fins a Bonavista passejant. Per hi ha valoració pressupostària tant del pont adossat del Francolí com del carril bici? Sí. És a dir, ja en aquesta reunió de Madrid ja van presentar uns números? Sí, van presentar una proposta de números que va fer el nostre tècnic i que, en fi, és la proposta que fem nosaltres. Després Madrid haurà de valorar, perquè com que el va fer l'obra... Vol anunciar o no? Els números? Sí. Les quantitats? Per saber la dimensió... La dimensió de tot plegat? És que no t'ho sabria dir. Això ho pagaria l'Estat? Això ho pagaria l'Estat. L'Estat, sí. Canvi de revertir després la carretera, les carreteres al municipi. Bueno, no hem acabat, falta la tercera... Sí, la tercera ara li anava a preguntar, però primer li volia preguntar si hi havia una quantificació. És que seran aquestes... Seran, si es firma l'acord, seran aquestes tres intervencions... Carril bici, pont adossat, i la tercera? La tercera són les pantalles acústiques de la set. És a dir, sabem que tenim una problemàtica amb els veïns que viuen a la zona del Francolí, del parc del Francolí, també la zona d'aqueducte, en diversos punts de la ciutat, on la convivència entre residència, també escoles, també hospital, i l'autovia set, genera molta contaminació acústica i genera malestar en el veïnat. Per tant,
què hem reclamat com un punt molt important? Pantalles. Pantalles o algun altre tipus de solució tecnològica que, si és millor, ja ens va bé, que eviti que la contaminació acústica perjudiqui el descans del veïnat i el benestar diari del veïnat. Per tant, hem posat en valor també el tema de les pantalles acústiques. Pensem que és un tema, en aquest cas, que costa molt poc, els altres costen més, aquest costa molt poc, en relació al guany en benestar que pot generar. Per tant, és un tema amb el qual hem negociat. Això per una banda. Vam parlar d'altres temes. Adelina va preguntar si havíem parlat, per exemple, també de trens, perquè fins ara hem parlat de carreteres. De trens també vam parlar o d'altres qüestions d'infraestructures? Aquí, amb aquesta reunió, aquest és tema carreteres i, per tant, vam parlar d'algunes altres qüestions de carreteres, però principalment els termes de l'acord que nosaltres estem proposant són aquests tres grans projectes: el carril bicicleta, el pont del Francolí i les pantalles acústiques, i l'estat amb molt bones condicions de tota la infraestructura que transmeten. És a dir, els paviments, etc., tenen que estar en bon estat. No et poden transmetre la cessió d'unes carreteres que requereixen ja una intervenció urgent, sinó que te les han de donar en perfecte estat de condicions. Aquesta sí és la proposta municipal, que va ser rebuda amb bons ulls, com a molt raonable i que com a molt ben justificada, que els va agradar, que ens van transmetre explícitament que els havia agradat, i per tant dono per molt satisfactori aquella reunió, de la qual entenc que sortim amb una possibilitat d'acord molt ben enfocat. Ara toquen les reunions de tipus més tècnic per acordar els detalls i veure si podem sortir a oferir aquesta fotografia. I tema trens, per acabar totes aquestes, parlant de les negociacions amb l'Estat, n'hi ha hagut reunions, n'hi ha de previstes per parlar del tema de les mercaderies, per exemple, i d'altres? Sí, hi ha hagut reunions. N'hi ha hagut unes quantes a Adif en diverses circumstàncies. N'hi va haver quan hi havia la problemàtica dels sorolls amb les actuacions que es feien a la via, a la zona del barri del Port, Serrallo i Torre Jordi, de nit, estiu, quan la gent té la finestreta baixada i està dormint. Per tant, en el seu moment vam tenir amb l'alcalde aquestes trobades on l'alcalde va expressar el malestar i la queixa per aquelles actuacions. Després n'hem tingut d'altres sobre altres matèries vinculades a Adif. Sempre que hem tingut aquestes reunions, sempre hem posat sobre la taula la necessitat de traslladar la circulació de mercaderies cap a l'interior. Les mercaderies no poden passar per la línia costa on viu la gent, no poden passar. No és racional fer que els passatgers vagin per l'interior i les mercaderies vagin per on viu la gent, implicant un risc i una contaminació acústica cap a la gent. Lo racional és fer-ho al revés, i per tant sempre reclamem l'estudi i que s'avenci en el pas de les mercaderies cap a l'interior i que el tercer fil sigui efectivament una cosa provisional i molt provisional i no una solució definitiva. I tenen algun avanç en aquestes converses? Han notat alguna posició més favorable de l'Estat? Entenen el missatge, encara no han notat aquesta posició favorable a l'Estat, però sí és cert que l'Estat va incloure una partida als pressupostos d'enguany, que no havia passat fins ara, per estudiar les mercaderies, el pas de les mercaderies per l'interior. Un estudi ambiental que estudiï les diverses alternatives de pas de les mercaderies cap a l'interior. És una primera passa, no és menor. Cal apretar molt perquè s'executi aquest estudi. Cal apretar molt. I aquí demanem l'ajuda de tots els partits del territori que sabem que pensen com nosaltres, des del Partit Popular fins al Partit Socialista, passant per la CUP, passant per Junts, tots els partits, en Comú Podem, Partit Socialista que governen, també ho veuen com nosaltres. Les mercaderies han d'anar per l'interior. Per tant, jo crec que hem de fer pinya entre tots, també diversos municipis que estem afectats, els municipis que en fi, que tenim aquest problema fins al Vendrell del pas de les mercaderies per les nostres ciutats, això no pot ser. Per tant, aquest és un tema que en totes les reunions amb Adif sempre posem sobre la taula, però per la que m'estaves preguntant concretament, que era el tema de les pantalles acústiques, però valia la pena citar el problema gros, perquè això és un petit epifenomen. És a dir, òbviament, si tens les mercaderies passant per aquí, genera sorolls, i els sorolls poden molestar el veïnat, i per tant has de fer coses. I en aquestes coses que has de fer, a vegades, perdem de vista, volem arreglar un tema que és la variable per la qual estem entrenats d'arreglar, soroll, doncs, barrera acústica, sense tenir en compte l'impacte que això implica. No és el mateix l'A7 on ho estem demanant nosaltres perquè sabem que no generarà un efecte barrera perquè ja hi és i perquè no són les vistes que calgui preservar i perquè no hi ha una brisa marina protegida especial, en fi, no genera unes externalitats, al contrari, és una demanda que ve des de baix. En aquest cas,
la proposta de l'Estat, el que els hi vam transmetre a la reunió a Madif, a la qual jo hi vaig ser present, és a dir, hi ha una primera reunió amb intervenció política, perquè hi soc jo com a regidor, però després hi ha unes successives reunions ja de perfil més tècnic per mirar d'acordar solucions que puguin ser acceptables. Adif parteix d'una obligació, una directiva europea que obliga a resoldre el tema acústic en el seu pas de mercaderies. I per tant ells tenen aquesta obligació i nosaltres l'hem d'entendre, i és així. Però per altra banda nosaltres hem de posar en valor una sèrie de coses. Primera, on ens estan proposant de posar pantalles no hi viu la gent. És a dir, no hi ha una justificació demogràfica. La platja de la Rabassada no té un problema residencial, la platja Seminosa tampoc. És a dir, estem parlant de que amb una banda hi ha costa natural, amb un valor paisatgístic molt elevat, que és anella verda, a l'altra banda, o no hi viu ningú, o hi viuen cases unifamiliars. Per tant, no estem protegint blocs de vivendes amb molta densitat de població, totes les quals estan perjudicades per aquesta contaminació acústica, sinó per molt pocs residents. No justifica la mesura. No la justifica. En una zona molt densa n'hauríem de parlar, però aquí no. Per tant, valor paisatgístic per una banda i cases unifamiliars o no res residencial i per tant no està justificat la intervenció en aquests espais. Per tant, no volen pantalles. No les volem. Re. No les volem. No volen re. No les volem. I què els hi diuen? Ells a nosaltres? Sí. Ells ens diuen... Que sí, que les no, han de posar. No, perdó. Vam trobar una posició prou raonable. És a dir, va ser un diàleg... Va ser una reunió que va durar potser 2 hores. I per on passa la solució, aquesta intermitja? Bé, jo penso que passa per reconsiderar, de tots els trams que ens estan proposant, quins estan... Clar, jo sóc sociòleg, i per tant, per molt que els tècnics de DIF em diguin que esto parte de unos estudios muy... En fin, que ustedes no entenderían, jo hi ha una part que no la puc entendre gaire, perquè com que sóc sociòleg, a mi que em parlin de les emissions i les emissions que generen el ferro en ferro i la catenària, doncs el que ells diguin, els decibels que ells diguin són els bons, jo me'ls he de creure. Però la part on sí que intervinc és, que és l'altre gran element de la seva equació, és i l'impacte en densitat de població. I dic, escolti'm, estem parlant de la zona menys densa de Tarragona. És que no n'hi ha cap altra, sóc el regidor d'urbanisme i no en tenim cap altra menys densa. Me la busca i me la troba. No hi és. No està justificat des d'aquest punt de vista. Aquí ha degut haver algun tipus d'error o val la pena de revisar per què aquests espais. Escolti'm, aquí la gent viu, en tot cas, al barri del Port, a Torre Jordi, al Serrallo. Aquí sí que hi ha densitat de població, al costat de la via, però no aquí. Allí no ens estan proposant res, i aquí sí. Bé, doncs, si us plau, tinguin en compte, primer, que està fallant la densitat de població i, per tant, caldria no posar-les. Però, si en algun tram concret vostès es veuen que l'han de posar sí o sí, perquè, en fi, cal buscar la manera, doncs busquem la manera. I aquest buscar la manera vol dir elements vegetals. No em posi pantalles, no em posi pantalles que siguin vandalitzables, perquè... davant de l'amfiteatre, sap? Això és patrimoni de la humanitat. No podem posar una pantalla de 8 metres o 5 metres com el que es pretén. Com el que es pretén que acabi tot a plena de grafitis. Posi'm una cosa de fusta, posi'm vegetal. Posi'm uns elements estètics, acords amb la ciutat que l'està acollint. Això és la ciutat patrimoni de la humanitat. Els monuments aquí tenen 2.000 anys d'història. És la postal de la nostra ciutat, és un valor compartit, el valor paisatgístic, i el valor paisatgístic és quelcom jurídicament defensable. Altres coses no ho són jurídicament defensables, però políticament sí. N'hi poso 2 exemples. El dret a la brisa. En una ciutat de mar, costera, com la nostra, una pantalla de 5 metres talla la brisa marina. I la talla per molta gent. Si estem parlant de la Sabinosa, pels pocs residents dels xaletets, que a més tenen drets a la vista al mar, i de fet són els que ens defensen, ens demanen, si us plau, que impedim això. Vull dir que estem protegint a qui ens està demanant que, si us plau, no es posin les pantalles. Però si anem al barri del Port i tot, si posen les pantalles allà, que no, ara no és el cas, però si les poses, estàs tallant el dret a la brisa a un barri, per una banda, i per altra banda estàs tallant la llum, i per altra banda estàs multiplicant l'efecte de barrera visual. I és, entre cometes, trist veure la ciutat fragmentada per la via del tren, la catenària, en fi, però que tu veus a l'altra banda, tu veus el mar, tu veus el barri que hi ha allà, hi ha una transparència visual, però si tu poses pantalles no hi haurà transparència, menys si no són transparents, però sempre acaben sent brutes i plenes de grafitis. Per tant, no les volem, i en els punts concrets on sigui inevitable fem una cosa que estigui integrada amb el context. Anem acabant, perquè se'ns va el temps, però abans d'acabar li volia preguntar per la Quinta de Sant Rafael, perquè va aparèixer amb aquesta modificació de crèdit anunciat fa poques setmanes una inversió, uns diners de 800.000 euros per aquest 2021 per la Quinta de Sant Rafael. Idees, què anirà a la Quinta de Sant Rafael, en què estan treballant?
Bé, Quinta de Sant Rafael és un projecte per a la ciutat pels propers anys. Per això vam reservar una partida de 800.000 euros. Aquesta partida de 800.000 euros, que la vam establir en el marc de la negociació amb Junts pel que fa al pressupost, però que forma part d'una reflexió més àmplia sobre la qual també hi estem treballant des de fa temps, tindrà una proposta concreta. Ara mateix la fase en la que estem és preparar amb tot el projecte de rehabilitació de l'edifici, que no és barata, perquè per una banda tens el projecte, que l'estem adaptant ja, vull dir, n'estem demanant l'actualització, perquè partim d'un projecte que ja existia, que va fer un arquitecte de Tarragona i que ja existia, ens estan preparant l'actualització. I per tant, tirarem endavant amb aquest projecte de reforma i rehabilitació d'aquest edifici. Per albergar-hi què? Ja ho explicarem. Serà, en tot cas, com no pot ser d'una altra manera, un element de centralitat de Tarragona, un element de capitalitat, i a més serà un element de dinamització del parc. O sigui, de manera més micro, amb la mirada més local, la dinamització del parc és un dels temes que políticament ens ocupa. No n'hem parlat massa, però el parc de la Quinta de Sant Rafael, nosaltres, el parc de la ciutat, estem treballant per dinamitzar-lo, per donar-li molta més vida. I per tant, en les properes setmanes i mesos veureu accions que aniran a la línia de dinamitzar el parc. Algunes seran accions senzilles, d'aquestes de curt termini i molt d'impacte, d'altres seran accions de més envergadura com aquesta, d'un mig termini ambiciós, valent, que s'atreveix. I per tant, tenim una proposta interessant que ja l'explicarem. Serà un equipament cultural? Serà un equipament i tindrà uns valors culturals molt destacables, però fa de mal adivinar només amb aquesta pista. I en qualsevol cas, no estem recuperant aquesta idea de ficar allí les oficines de medi ambient, etc. No, serà una cosa, jo crec que ambiciosa, capitalitat i sí, amb connotacions culturals. Ho deixem aquí perquè se'ns ha acabat el temps de sobres. Hem parlat de moltes coses avui amb el conseller de Territori i Mobilitat de l'Ajuntament de Tarragona, Xavi Puig. Ens han quedat moltes més, així que l'anirem emplaçant per properes entrevistes. Xavi Puig, moltes gràcies i fins la propera. Molt bé, a vostè. Avui parlem del POM i d'altres qüestions d'urbanisme aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.